La vàlua del temps i la conciliació laboral i familiar reivindica i valora amb el Premi Barcelona l'empresa innovadora en conciliació temps 2014, lliurat per segon any al Saló de 100. De les 15 empreses presentades s'ha guardonat Criteria i GAES com a empreses compromeses en la gestió del temps per aconseguir, doncs, la tan desitjada conciliació laboral i familiar. I amb aquest acte de retruc s'ha inaugurat Barcelona 2014, Any Internacional de la Família. L'Ajuntament, d'aquesta manera, segueix apostant perquè la família centri les accions polítiques. Tant fa quina sigui la família de la que estem parlant, la teva, la nostra, la seva, també tant fa que sigui curta, llarga, propera, llunyana, qualsevol tipus, podem assegurar que totes les famílies, totes són el centre de tota la nostra acció. Abans del lliurament del premi, un diàleg amè i reeixit ha plantejat com fer que la conciliació sigui un fet a la nostra societat, o el que és el mateix, com passar dels desitjos a la plena realitat.